tancat la meua, el meu recull de científics amb el carrer Vicente Anglada. Això sí que el coneixeu, està, sabeu on està, carrer, carrer Sant Vicent o carrer dels Arbres, carrer Sant Vicent, carrer Calderón, i així està el carrer Vicente Anglada. Jo me'n recordo que hi havia una tenda de coses de bebès, no sé si la recordeu. No sé si era la tenda. I s'entrava per allí al cine Carlos III. Sí, una entrada. I allí estava i el trinquet estava allí també, sí. Sí, això, perquè el Carlos III també era. Va crear el trinquet. Quin carrer us deixa? Això és el mercat central, el carrer Alfons el Savi, el castell de Santa Bàrbara, centre d'Alacant. I és un carrer molt xicotet que està al mercat. Això és el mercat central i aquesta és la part exterior que han fet, que abans hi havia, jo crec que el cuen era part de verdures i això que dius, eh? Bueno, doncs aquest és el carrer Vicente Anglada. Bueno, qui era Vicente Anglada? Vicente Anglada, Alacant, aquí també, militar, va fer enginyeria, però no enginyeria més de geogràfica, conèixer la terra, no conèixer els materials, com se trenquen, com funcionen, sinó conèixer la terra. I sismòleg principalment, és el seu paper més important. Va ser professor d'astronomia i de matèries relacionades amb el coneixement de la terra, va ser professor de l'Escola Superior de Guerra. I, per el que és molt famós, va ser un defensor de l'esperant, la llengua aquesta que va intentar-se fer per a ser la llengua, lingua franca, però per ara és l'anglès, no ens enganyem. I va traduir molts poemes, La vaca cega de Maragall. De Maragall. Va traduir molts poemes i molts llibres a l'esperant. Bueno, doncs, els seus llibres famosos, va fer llibres, va ser membre, va tindre responsabilitats en l'Institut Geogràfic d'Espanya i sobretot en la part de sismologia, la sismologia, els seus mètodes, l'estat actual dels seus problemes fonamentals. O sigui, llibres en l'any 23, llibres que tenien circulació, la gent els comprava perquè eren interessants. La corteza terrestre, l'any 23, i va escriure molts articles científics. Els científics el que fem és, quan tenim un coneixement, l'escrivim i l'intentem publicar. La imatge que tenim d'ell és d'esta targeta postal, que n'hi ha així, que està escrita en esperant. Postcarto, un oigo, posta universala, se la va enviar Hispana, Societat d'Esperant, se la va enviar Monsieur Cojan, de França, de Bèlgica, perdó, i està escrita en esperanto. I en aquella època se carregava cadascú les seues targetes amb la seua fotografia. I està en esperant. Així tenim la fotografia que bàsicament coincidix en l'anterior, si mireu és bàsicament la mateixa. I així és Tralapagoi de la història. Jo entenc que és darrere la pàgina de la història, és una producció meua així de quina manera, en esperant. I és sobre la vida de Vicente Anglada. Va arribar a ser tan important que quan va morir, una revista científica internacional, la Bulletin of the Seismological Society of America, li va retre un homenatge publicant la necrològica. Això que una revista americana se prenga la molèstia de publicar la necrològica de Vicente Anglada-Oros, per la mort de Vicente Anglada-Oros en gener de... Mira, tot passa en gener, joder. De l'any 49, geofísics, els geofísics, aquí està la paraula, la sismologia en particular, han perdut un campió il·lustre i pensa que falta indeleble, infatigable, un investigador infatigable. I en el moment de la seva mort, Anglada-Oros va ser el cap de l'Institut de Sismologia d'Espanya, vicedirector de l'Institut Nacional de Geofísica, o sigui, un personatge important. En Espanya, en Alacant, tenim l'Institut de Sismologia, o l'Observatori de Sismologia, que està en Campoamor, que està i mig amagat, ara ja quasi superat pel mostre, del meu punt de vista, de l'auditori, que hauria d'haver fet un altre lloc, però així se fan les coses. És l'entorn de Campoamor, que ahir, en Campoamor, també va tindre, i en estanque, participació el catedràtic Soler, una espècie de pinada que hi havia en Campoamor. Jo he conegut quan això era passeig de Campoamor, entre cometes hi posaven la fira, després ha anat degradant, i queda el que queda. Com veieu, no sé si Daniel...
tanquem en este. Hem quedat a mitjà del segle XX, científics de l'Ester del Sud n'hi havia i encara n'hi ha, potser en la següent intervenció fem la... però no tenen, francament, no tenen molt de reconeixement. Un esportista o qualsevol altra professió que no és ni millor ni pitjor, però aquests personatges estan ahí sense pena ni glòria. Jo penso que val la pena recordar-se el que van fent. Així que moltes gràcies per la vostra atenció.